Tots els anys es cullen al Parc Natural de l'Albufera vora 115.000 tones d'arròs. La sega deixa al camp un important residu anomenat palla de l'arròs, que són les tiges i les branques de la planta. Tradicionalment els llauradors s'han desfet d'este residu cremant la palla de l'arròs, però esta pràctica té alguns inconvenients. L'Ajuntament de València està desenvolupant un projecte LIFE anomenat EcoRice, subvencionat per la Unió Europea, que té com a objectiu principal donar-li un valor econòmic a la palla de l'arròs, amb pràctiques mediambientals, com per exemple la lluita contra l'erosió. L'arròs és una de les primeres plantes salvatges que l'home domesticà per al seu propi consum. És la pionera de l'agricultura. El seu conreu s'inicia fa més de 6.500 anys a la Xina. L'arròs i el blat són els cereals que més es consumeixen a tot el món. Proporciona més del 50% de les calories en l'alimentació de la meitat de la població mundial. Els àrabs foren els que introduïren esta planta gramínia al nostre país, cap a l'any 700 de la nostra era. Mil anys després, els veïns de la Ribera Baixa comencen a aprofitar les terres d'aiguamoll del voltant del llac de l'Albufera per a cultivar arròs. Un aprofitament econòmic que va tindre la seva esplendor a principis del segle XX, amb el soterrament de gran part del llac per a parcel·les de cultiu. Un fet que passa a la història de la mà d'un dels escriptors valencians més internacionals, Blasco Ibáñez, amb la seva novel·la Canyes i Barro. Ayudar a mi padre a transformar l'Albufera en un campo de arroz. Así me gusta, Tonet. ¿Cuántas cargas van hoy? Sí. L'any 1986, l'Albufera es declara parc natural, una superfície protegida de 21.000 hectàrees, de les quals prop del 70% correspon als arrossars. El parc no s'entendria mai sense l'arròs. El cultiu és importantíssim per a l'alimentació de les aus. I, a més, l'aigua que inunda els camps, quan torna al llac, és de major qualitat. Este cultiu actua com a depuradora natural. El cultivo de arroz es una parte integrante del parque. Es decir, así como tenemos que conservar otros valores naturalísticos como de biodiversidad, de número de especies que visitan el parque, también tenemos que conservar el valor de tradición y el valor cultural que tiene la actividad agrícola del cultivo de arroz, así como el valor también que tiene económico, que puede tener económico. Entonces lo que tenemos que hacer es apoyar al agricultor a que consiga seguir desarrollando su actividad sin que ésta impacte con el medio natural y más aún, que pueda ser cómplice, como es en el caso del cultivo de arroz, que pueda ser cómplice de la conservación de la naturaleza. Cada any s'arrepleguen en esta zona 115.000 tones d'arròs. Una vegada separat el gra, la tija i les branques és el que es coneix com a palla. És un residu important, ja que parlem de més de 70.000 tones a tot el parc. Esta deixalla, una vegada feta la sega, es queda al camp i hi ha moltes formes de desfer-se'n. La tradicional a l'Albufera és cremar-la. Generacions i generacions d'arrossers valencians han calat foc a les restes de la collita. Però esta pràctica té molts inconvenients. Primer que res per a la fauna, després per a la qualitat de l'aire amb les emissions de CO2 a l'atmosfera i, finalment, per als ciutadans dels nuclis urbans del voltant. Els últims dies de setembre, el fum domina el paisatge i afecta moltes persones. Esto es realmente un verdadero problema porque es una, al fin y al cabo, esquema de humos, de material orgánico, pues de partículas orgánicas y gaseosas, y realmente, bueno, los enfermos lo dicen ellos mismos, que no pueden respirar, se demuestran exacerbaciones de la enfermedad pulmonar obstructiva crónica e incluso del asma bronquial. Evitar precisamente la crema de la palla es el objetivo fundamental de EcoRice, un projecte LIFE mediambiental de l'Ajuntament de València, amb finançament de la Comissió Europea. Esta iniciativa pionera aconseguia replegar la passada campanya 2.000 tones de palla per a treballar en el seu aprofitament posterior. EcoRice busca valoritzar un residu, és a dir, treure-li un rendiment a una deixalla sense cap cost per al llaurador. Para que no se queme la paja de arroz hay que retirarla del campo. Y retirarla del campo tiene un costo. Tiene un costo cuyos gastos, en principio, parece que deberían ser asumidos por el agricultor, pero el agricultor en estos momentos ya está en una situación económica bastante complicada. Por lo tanto, tenemos que retirar la paja de arroz de los campos y sacar dinero de alguna forma, sacar algún valor de esta paja de arroz. Les aplicacions de la palla poden ser moltes. Quan a l'època daurada de la indústria paperera valenciana, esta fibra s'usava per a la pasta de paper.
projectes immediats EcoRice han intentat fer biocompost o fins i tot l'han aprofitat per a produir energia. Però l'última aplicació de la palla són biomantes per al cultiu de secà. Aquí, sin salir de l'agricultura, podemos cerrar el círculo. Una paja de arroz que en unos sitios es humo y que provoca un impacto ambiental, en otros sitios puede solucionar lo que es el problema del agua, que va a ser creciente en los próximos años. Es tracta d'un producte novedós, que pot ser una de les solucions per a la falta d'aigua en cultius com l'oliva o l'ametla. És una xarxa de plàstic farcida de palla. La fibra vegetal estesa en estos camps fa que la humitat es mantinga durant més temps a la terra i que no s'asseque tant, sobretot durant el període estival. Per contra, també fan de protectors contra l'erosió. Les fortes pluges no afecten de la mateixa forma la terra quan ja està cobertura vegetal. De moment, l'elaboració de mantes està en procés d'experimentació. Tècnics del projecte s'han posat en contacte amb una empresa valenciana dedicada a la restauració d'àrees degradades i el control de l'erosió. S'ha aconseguit adaptar maquinària específica per a altres productes. I les primeres proves aporten optimisme al projecte. El producto, en principio, estamos viendo que tiene una buena calidad para fabricar mantas. Pensábamos que el resultado iba a ser peor, pero tenemos una fibra bastante larga, lo que hace que se puedan coser mantas de bastante calidad. La aplicación en los campos de secano es lo que estamos viendo ahora, si va a poder dar un resultado. Tenemos que probar también la aplicación en taludes, porque es otra posible salida para evitar la quema de la paja de arroz. De moment, esta empresa de Quart de Poblet està interessada a elaborar les mantes de palla i ofertar-les dins del seu catàleg. No és la primera volta que treballen amb biomantes, però sempre de fibra de coco. Un producte que s'utilitza principalment en obres públiques, en carreteres i autovies per a recobriment de talussos i així evitar l'erosió del terreny. Ara la possibilitat d'aprofitar un producte barat com la palla de l'arròs i que per la seva proximitat no té grans càrregues econòmiques en transport podria suposar un al·licient per a empreses com esta, i no només en l'elaboració de mantes. Pues otras aplicaciones podrían ser el utilizar la paja como mulch de hidrosiembra. Lo que pasa es que, bueno, para esto habría que ver si podemos triturar la paja, porque ya te digo que es una fibra muy larga y que no se podría emplear ahora tal cual está. Y otra opción sería utilizarlo para hacer biorrollos de revegetación, para cauces de ríos, para márgenes de acequias, etc. Les primeres proves de mantes s'han dut a terme estos dies a la població de Cocentaina, a la comarca del Comtat. Una explotació d'oliveres posarà a prova durant uns mesos el seu cultiu, per veure quina és la reacció dels arbres davant les mantes. Els resultats es veuran a mig i llarg termini, ja que les altes temperatures que es preveuen aquest estiu i l'escassesa de pluges farà que el terreny es ressentisca. Es tracta de cultius que només sobreviuen per l'aportació d'aigua de les pluges. Per tant, si juntem poques pluges amb altes temperatures i evaporació de l'aigua superficial, trobem camps amb una capa de terra molt seca. Entonces, para nosotros, la terra de cultiu, els 10 primers centímetres són importantíssims. Això, primera, com veureu, és una cosa que conserva. Conserva la terra, conserva la humitat, i després, a última instància, el podrir-se és una matèria vegetal, és un humus que es produeix ahir. Esta explotació que s'ha posat a prova a Cocentaina servirà de conillet d'índies per a la investigació del projecte EcoRice. Els avantatges de la manta encara no estan provats sobre el terreny, i del resultat d'estos camps dependrà la comercialització de les biomantes. Hola, bon dia. Bon dia. I com va? Bé, ja estem col·locant. Costa molt? No, això és fàcil, això és més que res ajustar-ho als arbres i suposo que això el que més es fa que aguanta la humitat, perquè en uns quants dies que fa que està col·locat això, o sigui que n'hi ha un... Anem a veure. Ah, doncs sí que aguanta, eh? Sí, això es notarà en seguida i això, doncs, que l'arbre no patirà. Això el secret és veure si aconseguim una humitat tot l'any. El que s'ha fet en aquesta explotació d'oliveres és posar a prova els arbres. Les mantes s'han estès aleatòriament en alguns bancals. D'esta forma s'han deixat testimonis per comparar. Periòdicament es controlen els nivells d'humitat d'uns arbres i d'altres. En acabar l'estiu es podran mesurar també els resultats en funció de la collita. Però caldrà treballar a llarg termini, ja que l'aplicació ha sigut un poc tardana. Això... Confiem molt en que ens augmenti la producció. O sigui, un arbre
de tindre humitat suficient o no tindre, pues possiblement estigui en 2,5 voltes o 2 voltes la producció d'olives. Això ho ha estudiat la Universitat de Sevilla. Un arbre en rec produeix el doble que un arbre sense aigua. I és que la manta, a més de conservar la humitat, també redueix en gran mesura les males herbes. Hem de tindre en compte que si hi ha poca aigua i l'arbre l'ha de compartir amb altres plantes, això redueix l'aportació hídrica del cultiu. Però aquestes herbes moltes voltes són necessàries per evitar l'erosió, i així la manta també fa la seva funció. La xarxa i la distribució de la palla permet que la vegetació cresca a través d'ella i augmenta la protecció de la terra. Però les aplicacions de la palla de l'arròs en són moltes. EcoRice no només treballa en una direcció, sinó que diversifica els seus estudis per a poder donar-li múltiples funcions. Tot això amb l'objectiu d'evitar la crema i que la gran majoria d'arrossars s'acullen a la replega de la palla. L'aprofitament per a la ramaderia és una alternativa que ofereix este projecte. El ganado puede ser uno de los destinos de la paja de arroz, tanto para la cama del ganado como para el propio forraje, para su propia alimentación. Estamos intentando localizar granjas en la zona que pudieran estar interesadas en consumir esta paja, incluso hacer convenios con estas granjas para asegurarnos que toda la paja que sale en el campo tenga ya un destino final. L'alt contingut en silici d'esta palla i la seva elasticitat han fet des de sempre molt difícil la utilització com a farratge d'animals. Estos dies s'ha provat en algunes granges del voltant del parc i el resultat és prou encoratjador. Sempre s'havia dit que la palla d'arròs, al ser una fibra més llarga, sempre causava problemes d'indigestió. Però per el que hem provat per ara, no han tingut cap de problema ninguna indigestió i els animals pues, tenen el forratge que es fa falta, un forratge de caritat. La palla de blat és la principal competidora que té l'arròs. És molt més fàcil de triturar i té més proteïnes. Però per contra, a la palla de l'arròs sempre queda un poc de gra, una aportació extra que completa la dieta dels animals. La diferència fonamental entre la palla d'arròs i la palla de blat és la longitud de la fibra, que al cap i a la fi en l'aliment del ramat és la fibra llarga. El que fa la fibra llarga és estimular la rúmia de l'animal, que no sigui tot a base concentrat, sinó que l'animal puga tornar l'aliment a la boca, el que sí és machacar-lo o triturar-lo i tornar-lo altra volta a l'estómac per a poder fer la digestió. D'una forma o d'altra, si s'aconseguís valoritzar un residu i evitar l'impacte ambiental que produeix la crema de la palla, els objectius de Corrais s'hauran complit. Yo creo que estamos viviendo una época de un cambio de visión transsectorial en todos los sectores. Tenemos que empezar a continuar con nuestro desarrollo humano, con nuestras actividades económicas, pero viendo cómo tenemos que reducir los impactos sobre el medio donde vivimos, sobre nuestros ecosistemas, sobre la casa donde vivimos. Han transcorregut 400 anys des que els nostres avantpassats modificaren totalment el paisatge de l'Albufera. Un dels llacs més importants del Mediterrani i una zona d'aiguamolls extensíssima convertida en arrossars. Ara hem de ser nosaltres els que aconseguim un verdader desenvolupament sostingut per al futur de l'ecosistema, del conreu de l'arròs i dels veïns del parc natural.